Explica l'encàrrec d'una panera per collir clavells que fa uns bola. La Marieta li respon que si els clavells haguessin de ser per ella, sí que li faria la panera. Però la darrera estrofa li deixa entendre que ella és compromesa i que les flors que té preparades les reserva pel seu promès. Aquesta cançó, a part d'explicar aquest ofici, és una sardana curta. Antigament es posava al final d'un contrapàs i més endavant ja van aprendre cada u, independència, esdevenint dos balls diferents.